Estàs escoltant La Ciutat, amb Míriam Frank. I ho fem com cada divendres amb en Xavi Casinos. Què tal? Bon dia. Molt bon dia. A veure, on anem avui, Xavi? A la perruqueria. Ui, que em veus malament els cabells. Home, una mica. Home, ara que s'apropen les festes ens hem de posar guapos. Convé... No? Bueno, però anirem a la perruqueria Pagès de la Rambla Catalunya 99. Déu-n'hi-do, molt bé. Però, bueno, si tu et vols tallar o fer el que vulguis, allà tu. Però anem a veure un secret, un lloc molt poc conegut, però que està molt bé, que és el museu, segurament el museu més important de la perruqueria, m'atreviria a dir, d'Europa segur, i potser de bona part del món, perquè no sé si en algun lloc n'hi ha un altre. Ostres, això són paraules mayores, eh? Sí. Doncs què trobem en aquest museu? Mira, resulta que en Rafael Pagès, una de les seves passions va ser comprar objectes antics de la història de la perruqueria i aleshores, durant tota la seva vida, va anar comprant antiquaris, a subhastes, etc., fins al punt que va arribar a reunir 10.000 objectes. Què dius? Dels quals 2.000 són llibres que conformen la biblioteca més important sobre la perruqueria que hi ha. O sigui, cada una de ser la perruqueria. Exacte. Aleshores, tu entres, i en lloc d'anar, per entendre's, a la dreta, a les estilistes, te'n vas a l'esquerra a l'entrar al museu. Cada entrada, adverteixo, per si algú el va visitar, adverteixo que d'entrada t'agafa una mica de por, perquè no saps si estàs entrant en un museu de la perruqueria o en un museu de tortures de la Inquisició o d'alguna cosa estranya. I això per què? Perquè allà es desplega una col·lecció bastant espectacular de secadors d'aquests de casc i de màquines de fer permanents molt antigues, que jo no sé tu, però jo no m'hi posaria. No, jo tampoc, ja he vist alguna imatge i no. Fa una mica de iuio. Però bé, és la història, i allà estan aquests aparells quasi infernals, que tens la sensació que seus una cadira elèctrica abans de secar-te o fer una cosa d'aquestes. Bé, i la qüestió és que, bueno, hi ha objectes, l'objecte més antic té 6.000 anys, és un objecte de sílex, que ens remuntem al Neolític, i a més pots trobar cabells de Napoleó, de Lluís XVI, d'Antonieta, d'Elvis, dels Beatles, de Marilyn Monroe, pots trobar moltes coses, fins i tot una navalla amb la que s'havia afaitat el papa Piu X. Ostres, doncs Déu-n'hi-do amb el Rafael Pagès, Però, a tu t'agrada portar perruques? No he portat mai. Bueno, sí, a Halloween i aquestes coses, però no són incòmodes. Perquè una de les joies de la corona del museu és una perruca que l'any 1992 va obtenir el premi, o sigui, el guardó de rècord Guinness de la perruca més gran. Ui. Mira, fa una alçada quasi d'1,40 m. Què dius? Sí. I una amplada de 60 centímetres. La va fer una escola de perruqueria, Escola Denis, i la van fer en cabell natural i artificial. I és una perruca, no t'ho perdis, en forma de Sagrada Família. M'ho estàs dient en sèrio? T'ho prometo. I això es porta? No sé quan pesa perquè estava en una vitrina i no la vaig poder passar, ni tampoc els hi consta el pes, no ho hem fet mai. Però, home, Déu-n'hi-do, Mira, estic mirant la imatge i fa una miqueta d'angoixa. S'ha de dir que és espectacular perquè està molt ben feta, però fa una miqueta d'angoixa. En efecte, fa angoixa. Però no deixa de ser la perruca, almenys a l'any 92, no sé si hi ha alguna que hagi superat el rècord Guinness, és la perruca més gran, en aquell moment, a l'any 92, que s'havia fet. I algú havia portat, perquè algú se l'hauria provar. Jo crec que, escolta'm, jo aquí amb els oients podries provar-te-la i penjar una foto i compartir-la. No sé si entraria a l'estudi, Lo alta que sóc jo. Provem, anem allà uns quants aguantant. Mira, si tu me la portes, jo me la poso. Ojo, no em retis. No et reto perquè tu pots aconseguir moltes coses i ets capaç. Ojo amb el que dius, Tu te la posaries? No. No, definitivament. Haig de fer jo el ridícul, no? Molt bé. Efectivament, tu ets el director del programa, jo...
Ai, aquestes i d'altres històries les trobeu a Barcelona Secreta, que ja va pel tercer volum, que és el quart, i el cinquè està ja a tocar. Ja. En 2 dies el tenim aquí. I que ho presentarà una tal Míriam Frank. Sí, ja començo a estar nerviosa, Tens motius. Ai. Xavi Casinos, que vagi molt bé, molt bones festes. Igualment. T'escoltem la setmana que ve. Vinga. Una abraçada. Estàs escoltant La Ciutat, amb Míriam Frank.